és l'assemblea de Construïm Podem, el corrent que lidera Laura Camargo. Han votat el document amb el qual concorreran a la secretaria general del partit. Allà, l'actual portaveu de Podem al Parlament ha anunciat oficialment que lluitarà per liderar la formació a partir del 5 d'octubre. En aquest moment, tres dones, ella, Maide la Concha i Cristina Gómez, opten a la secretaria general. Camargo explica que fa la passa perquè té un col·lectiu darrere que l'empeny a tornar als orígens del partit. Vol un Podem més democràtic, participatiu i feminista. Si accepta aquest mandat és perquè ha vist que moltíssima de gent, entre d'altres en Martí Picornell, que ha estat un dels suports més importants i més actius durant aquests mesos, que volen que hi hagi un canvi en la manera de fer, que se torni als arrels de Podem, que se torni a sentir que això és un projecte col·lectiu en el qual participa molta de gent, molta de gent de veu, i que les bases comptin molt més.